Vale. Des de fa ja un bon grapat d'anys, CaixaBank col·labora mà a mà amb la Mitja Marató, Granollers, Les Franqueses, La Garriga. Una col·laboració que enguany s'ha traduït amb l'entrega d'un xec de 10.000 euros. Una donació que permet a la Mitja continuar mantenint els estàndards de qualitat pels corredors populars i mantenir la participació d'atletes d'elit, com Stephen Mokoka o Edaria Mihailova. CaixaBank, de la mà de la Fundació La Caixa, i a través de la capilaritat de les oficines estem molt satisfets d'aquestes col·laboracions que fem i sobretot de la col·laboració amb la Mitja de Granollers per la gran tasca que ells fan a nivell social i d'integració, i és un esdeveniment amb molta força a la zona que transcendeix a tota l'àrea i per tant arriba a molts milions i a molta gent de totes les contrades. Nosaltres estem molt contents que les empreses de primer nivell de tot Catalunya i d'Espanya doncs col·laborin. Doncs CaixaBank ja fa molts anys que està amb la Mitja i això es referma una vegada més doncs que des de la Mitja es fa les coses ben fetes. Més de 10.000 persones van participar durant tot el cap de setmana en alguna de les curses que formen la Festa de la Mitja, ja sigui la cursa de 21 km i mig, els 10 km, el quart de mitja, l'Open Mitja o la Mini Marató de dissabte. Una infraestructura que no seria possible sense la col·laboració d'empreses com CaixaBank.